Bon dia a tothom, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, honorable vicepresidenta segona del Parlament de Catalunya i presidenta en funcions, ministra de Ciència i Innovació, ministra d'Universitats, delegada del Govern a Catalunya, excel·lentíssima alcaldessa de Barcelona, honorable conseller de Recerca i Universitats, honorable conseller de Territori, honorable consellera de Justícia, presidenta del Consell Social de la UPF, magnífic rector de la Universitat de Barcelona, magnífic rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, presidenta del CSIC, president del BIST, Barcelona Institute of Science and Technology, director de la Fundació Pasqual Maragall, anteriors rectors de la UPF, diputats del Parlament de Catalunya, regidors de l'Ajuntament de Barcelona, membres de la comunitat UPF, amigues i amics. He hagut d'agafar aire per poder... Sí. Bé, fa poques setmanes a casa vam casar el primer fill i jo m'imaginava que organitzar el casament d'un fill doncs era realment molt complexa i pensava que després d'allò ja tot el demés seria molt senzill. Però avui, que és un dia de joia per la UPF, el primer rector de la UPF, el doctor Enric Arguyol, ahir parlant per telèfon em deia que no ens podia acompanyar avui, però que ho seguiria per streaming, i em deia que amb tota la història de la universitat creia que era el dia que hi haurà una concentració més important d'autoritats, d'amics i d'amigues de la universitat. Per tant, és un dia de molta joia. Tot i que és un dia de molta joia, m'agradaria començar recordant una frase que va dir fa poques setmanes el secretari general de la ONU, el senyor Antonio Guterres, que va afirmar: estem en un moment de gran perill, el nostre món està arruïnat per la guerra, colpejat pel caos climàtic, marcat per l'odi i avergonyit per la pobresa, la fam i la desigualtat. No es pot definir millor l'estat de malestar planetari en el que estem en aquests moments. Permetin-me donar només dues dades, una sobre la crisi climàtica i una altra sobre crisi social. Sobre crisi climàtica, recordem que, amb dades també de la ONU, cada dia desapareixen, s'extingeixen al voltant de 150 espècies d'animals o plantes. Cada dia 150 espècies. Si fem el càlcul què significa això en un any, en 20 anys, doncs realment fa por. I una dada sobre crisi social. El 2% de la humanitat, té pràcticament més del 50% de la riquesa mundial. El 2%, el 50% de la riquesa. Si ens posem a la banda de la pobresa, quina riquesa tenen el 50% de la població més pobra? Quina riquesa tenen el 50% més pobre? No arriba a l'1,5%. Per tant, si parlem de crisi social, es posa de manifest que la humanitat sabem com crear riquesa, però no sabem o no volem repartir-la bé, aquesta riquesa. Són dades que dibuixen un panorama realment molt trist, desolador. Davant d'això, podíem agafar mirants al got i veure el mig buit, i de fet hi ha molta gent que creu que ja no hi ha res a fer, però si mirem el got i veiem la part mig plena, molts pensem que sí que estem a temps. L'acte que ens ocupa avui té molt a veure amb veure el got mig ple i què podem fer. L'acte, ho parlàvem amb les autoritats que ens acompanyen avui, és un acte que posa de manifest que si volem, podem sumar, i quan sumem, multipliquem. El món universitari pot posar molt de la seva banda amb aquesta crisi climàtica, social, de malestar planetari, el que deia. Podem posar molt. I què és el que podem posar? Coneixement. Coneixement vol dir recerca, vol dir transmissió d'aquest coneixement a la societat i també transferència tant a la societat com també als estudiants que fan els diferents programes. I precisament l'acte que fem avui de la primera pedra d'aquest conjunt d'edificis, que en diem el Mercat del Peix, haurem de veure si el nom seguirà o no, perquè quan ho expliques pel món, sobretot el món anglosaxó, els xinesos, doncs el Mercat del Peix, la pronunciació és complexa, però de moment seguim amb aquest nom. Aquesta és una iniciativa que pretén esdevenir un pol, un hub de recerca i innovació en benestar planetari.
Benestar planetari vol dir benestar del planeta, però també vol dir benestar de les organitzacions, de les persones, dels territoris, dels països, i la recerca la veiem interdisciplinària, i per tant que inclou àrees de coneixement com la medicina, la biologia, però també la sociologia, la política, el dret, l'economia, etc. etc. Aquest acte també posa de manifest que aquesta iniciativa és una iniciativa no solament interdisciplinària en quant a l'objectiu de recerca, sinó també una iniciativa de cooperació de pràcticament totes les institucions. Estem molt contents també que tenim amb nosaltres a dues universitats, l'Autònoma, la Universitat de Barcelona. Esperem que en el futur s'hi vagin incorporant també universitats també europees. Bé, per tant, un dia de molta satisfacció. La Pompeu Fabra, en aquest conjunt d'edificis, en l'edifici de la Pompeu, hi ubicarà el futur, que de fet ja està en marxa, l'Institut de Recerca i Innovació per al Benestar Planetari. Bé, per acabar, voldria fer uns agraïments, per descomptat, a totes les entitats, institucions, els socis, col·laboradors del projecte presents avui, i també un agraïment molt especial a la comunitat UPF, i a la comunitat universitària àmplia, de les altres universitats també. Un agraïment molt especial a l'anterior rector Casals, impulsor del projecte, i també un agraïment molt especial, i esmento ara en Francesc Subirada, que és la persona que coordina aquest projecte dins de la UPF, esmentant-lo amb ell, crec que la voluntat és esmentar totes les persones que estan treballant per fer realitat aquest projecte, que han treballat fins ara, però que seguiran treballant durant tots aquests anys. En definitiva, amb la frase que recordava del secretari general de l'ONU, Antonio Guterres, estem davant d'una situació crítica, però al mateix temps tenim una gran oportunitat per demostrar les enormes capacitats que tenim per mobilitzar recursos quan ens posem a sumar. Com he dit abans, quan sumem, multipliquem. Ens ho devem a nosaltres mateixos, a les futures generacions i a totes les espècies del planeta que compartim. En definitiva, volem passar del malestar planetari al benestar planetari. Moltes gràcies.